contemplant mitja Catalunya. Aquí tenim el santuari i ara mossèn Cinto aquí ens contempla i a darrere el Canigó, el poema que ell va escriure, i la carena del Pirineu amb el Puigmal i el Bastiments i tots aquests. I fins i tot allà al fons es pot veure el Pedraforca. A veure si el veiem. Allà al fons es veu Pedraforca i mitja Catalunya. Aquí hi ha una vista fantàstica, es veu fins al Montseny, del Rocacorba, i aquí uns turistes mirant. I allà al fons, passat el santuari, es veu la badia de Roses, el mar Mediterrani i tots els pobles de la Costa Brava. I tornem aquí a acomiadar-nos de mossèn Cinto. Mossèn Cinto Verdaguer, aquí contemplant el panorama 365 dies de l'any, amb el seu estimat Canigó al fons. Muntanyes del Canigó, frescassó i regalades, sobretot ara a l'estiu, que les aigües són gelades. Finito.